Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. Aquest és un petit tast del primer àlbum de Marion Blue, una cantant catalana que neix com a artista en solitari a Reus. Marion Blue porta cantant des dels 4 anys, ara amb 17, i després d'haver participat en diversos musicals en gira estatal, ha decidit començar la seva projecció en solitari. Futur brillant, és una persona que té unes qualitats tant a nivell humà com a, sobretot a nivell artístic, que és el que ens ocupa ara, que estan fora del que és comú. Des que comença la primera nota, la pell se't posa de gallina. És a dir, és una persona amb aquesta joventut i amb aquesta energia, és un punt, però si afegeixes una veu, una constància musical, un coneixement crític i sabent el que està fent, ho ajuntes tot i ets la Mariona. A finals d'any té previst treure el seu primer àlbum, Colors, un disc de versions que tindrà un llançament internacional. Tot el procés, jo l'he viscut amb moltíssima il·lusió, amb moltíssimes ganes. Pot tenir una repercussió, ja sigui internacional o no, doncs millor. Però per mi suposa sobretot aprendre i créixer com a artista. Coincidint amb Reus Ciutat de la Música i el centenari de l'Orfeu Reusenc, el videoclip s'ha rodat pels carrers de la ciutat. En total han participat més de 150 persones, entre elles el guitarrista Ivan Murray. També han col·laborat altres entitats reusenques, com la Banda Simfònica de Reus, l'Escola de Dansa Núria Díez o el Cor de l'Orfeó Reusenc. Aquells que vulguin veure-la en directe podran fer-ho demà després del sopar popular del Bou a la plaça de Baris Fàbregas.